Ei, Pep, ostres, que xulo que és això. Sembla que estiguem a la Guerra de les Galàxies. Això són uns làsers, i avui juguem amb làsers, Pep, perquè parlarem del germani, un element present en aquests aparellets. Molt interessant, la llum làser, Pep. I tant. Ara podem fer un experiment utilitzant la potència d'aquesta llum per trencar aquests globus i fer-los explotar. Som-hi? Som-hi. Que bé, això de petar globus, Ha estat molt interessant. Espectacular. Mira, el germani el tenim aquí, però també el tenim en els LEDs i en les plaques fotovoltaiques, perquè el germani és un dels elements bàsics en els semiconductors. Mira, és molt fàcil fer funcionar un LED. Es connecten amb una pila i tenen l'avantatge que gasten molt poca llum i que, a més, són molt eficients, perquè pràcticament tot el corrent elèctric l'utilitza per fer llum. Com la nostra amiga Granoteta. Hola, Granoteta, què tal? I la placa fotovoltaica, que d'aquí una mica l'anirem a provar. El germani, un element que ens permet parlar de la taula periòdica. Imaginem l'any 1860. Els químics de tot el món no es posaven d'acord ni amb la utilització dels símbols, ni amb els pesos atòmics, ni amb ordenar els elements en una taula periòdica. I aleshores varen decidir fer un congrés, en una ciutat alemanya que era de Karlsruhe. Però, fins i tot, en allà no hi havia un acord en decidir la manera de posar els elements. Sort que va sortir un personatge que es deia Cannizzaro. Cannizzaro era una persona que tenia una molt bona dialèctica i ell va proposar que s'ordenessin els elements per pes atòmic. Fent-ho d'aquesta manera, es trobava que hi havia elements que tenien unes certes propietats similars, com la representació que tenim aquí a la taula periòdica. Més endavant, el 1864, va ser Newlands que va dir que els elements es podien agrupar de 8 en 8, però ell ho va fer basant-se en la música i els científics no li varen fer gaire cas. Però el que realment va ser més important va ser Mendeleev. Va fer una contribució molt important, la seva taula periòdica, que va publicar l'any 1869. Ell va ordenar els elements d'una manera molt similar a com la tenim avui en dia, però va fer una cosa molt interessant. Ell va predir que es descobririen determinats elements, i un va ser el germani. D'aquí ve aquest interès. El germani el tenim aquí, però hem de pensar que encara hi havia molts elements que no s'havien descobert. Bé, Pep, anem a fer l'últim experiment basat en germani? Som-hi. Doncs agafem la placa fotovoltaica i anem a fora. Doncs en aquests moments aquesta placa fotovoltaica podria estar generant corrent elèctric si tinguéssim el circuit tancat, com ho està fent en aquest cotxe que portes. Bé, amics, doncs amb aquest darrer experiment basat en el germani ens acomiadem fins la propera. Fins la propera. I abans d'acabar,